entrades exaurides i màxima expectació, i és que no n'era per menys. El motiu? El retrobament amb Glups. Quina sorpresa! Us podrà divertir! Quina il·lusió! Quina emoció! Si bé és una adaptació de l'obra original, el musical transmet amb fidelitat el cinisme i el discurs satíric que Gerard Lozier va plasmar a les seves tires còmiques i que anys més tard, de goll de gom, traslladaria als escenaris. Els 10 actors interpreten 30 personatges en situacions límit que intenten reconduir amb més o menys èxit. Sí, oi tant, oi tant. Doncs mira, saps què et dic? Que li preguntis a la teva dona si sóc un impotent. I per èxit el que ha aconseguit si fa no fa teatre. Després de baixar el taló i de fer aixecar part del públic durant els aplaudiments, tot han estat felicitacions, algunes de ben especials. Home, m'ha impressionat, m'ha emocionat, m'ha agradat moltíssim. En moments m'ha fet recordar moments molt, molt importants. I el que més destacable, no m'ha fet patir gens. Això és fantàstic, ho feien molt bé, estava molt ben presentat, canten molt bé, o sigui, ha estat un autèntic plaer. Saps allò que diuen? És molt millor del que em temia. Sí, sí, la veritat és que ha sigut una agradable sorpresa i ha sigut com un viatge en el temps i estic impressionat que hi hagin dedicat tant esforç. Perquè si no ja podem plegar. Glups era el segon gran repte de la seva directora, Laia Baraldés, que després de mesos de feina intensa ha decidit prendre's un descans. Estic supercontenta, la veritat. Una passada, l'equip d'actors, l'equip de gent que hi ha al darrere i tot. Hem treballat molt i estic molt contenta del resultat. Ens ho hem passat molt bé. Vista la bona rebuda de Glups, la companyia ja ha dit que durà el musical a Granollers el proper mes de juny. No us penséssiu pas que això nostre sí.